El coordinador de l'escola de futbol
en Joan Prat, en Cesc de la Sus i en Dere Caràs. Manel Alms, Andreu Picó, Isaac Campmajor, en Martí Pites, Eden Fals, Excel Arenas, Arnau Vilamanyà, Pau Roig, Enzo Rigas, Lucas Carolitas i Emiliano. Un fort aplaudiment fantàstic al Premi Xavier. Els posem allò també per la fotografia. Vinga, dos fills, el pare Fernández i els dos fills que sempre sap on són el dimarts i el dijous a la tarda. És una manera fantàstica. Emmanuel David Domínguez, Joan Caus Buixadera, el treballador Lluís Fornell. Yeah.
Silva, Pau Ramoneda, Jan Gisbert Montanyà, Jeremy Mina. Ryan Bumiase, Luis Bumiase, Pau Iñao Sube. Escalfen els altaveus, nois, i ens marxa una mica la corrent, anem solucionant. Vèiem, felicitats a l'infantil A, seguim aquesta presentació a tota la gent que acaba d'arribar, benvinguts i benvingudes. Infantil B, en Cesc Baez Tornavida, en Ramon Noguera, en Dani Benítez.
i Panta Erika Peña Casorla, la nova Rata Racero, la Diana Cortés González, la Gaia Cantona García i l'Anya Bonsol Soriu, entrenats per la Gerard Cresto i Mercè Malmanya. Tama Mia, presentant-se a l'Unicet de Setembre, a la gesta del Municipal de Fons de Torres. Vinga, vinga, aquesta va ser la grada del Municipal. Moltes gràcies per la grada de l'Unicet de la grada de Sant Llorat, per la gesta, a l'Unicet de Setembre. Marc, tireu-se més cap allà. Banyo, que s'apropi més, eh? Vale. És que és molt petit. L'infantil Fernández, amb la Palma de Guillar, Josep Martínez, la Marta Serrat, la Núria... Vinga, va, l'Ivan Álvarez, el Pep Guardiola del Porreig, un fort aplaudiment, sisplau. El formen l'Oriol Fígols, l'Arnau Borrell, el Marc Valls, el Jaume Caus, el Rubén Company, l'Aniol Comaposada,
l'Isaac Gutiérrez, el Tom Buscall, l'Adrià Pablo, l'Irene Cabanes, l'Eric Luque, en Jordi García, el Pere Urraca, l'Arnau Bosch, el Guiu de Marimón, l'Oriol Arnau, el David Martínez, el Manel Fernández i el Pol Oriols. Hem dit tot l'equip i no s'han parat els altaveus. Olé, tu! Entrenats per en Vicky Domera i en Ramon Soler. És el cadet i es mereix aquest aplaudiment. Passen per davant de la galeria d'aquests moments. Seguim aplaudint una mica, que no ens costi, que no ens costi, gràcies. Que no ens costi, que no ens costi. I si han presentat el cadet masculí, han presentat el cadet femení, que són la Duna Ibáñez, la Mercè Noguera, la Clara Isaac, la Ingrid Simón, la Berta Sitges, la Júlia Martín, la Paula Salés, la Iona Armengol, la Ona Nevado i la Anna Prat. Entrenades per en Guillem Asensio i per en Pau Rodríguez. Vinga, vinga, el cadet femení de Porreig. Pau, que heu començat la temporada ja, la competició, què falta per començar? Quantes setmanes, més o menys? Dues setmanes, eh? Molt bé. A dins del túnel de vestidors, Vidòria, perquè tenim a punt de sortir el juvenil. Pau Gispets, Pau Millàs, Eloi Garrido, Quim Beas, Eric Casas de Sus, Lluc Serra, Toni Trull, Simil Caro, Ton Santa Susana, Pau Vilarrell, Jan Grandia, Ernest Esquel, Pep Soler, Rares Sabata i Robert Rodríguez, entrenats per en David de los Ríos i Dani Jiménez. Un aplaudiment pel juvenil. Molt bé, han de treballar. Un aplaudiment pel juvenil, sisplau. I si coneixem el juvenil masculí, estem a punt de conèixer el juvenil femení. Elles són, atenció, la Ivette Solanelles Padilla, la Tània García Escalé, la Laia Colley-Tor, la Maria Reig Noguera, Caral Reig Noguera, la Dora Andrada de Ríguez, la Laia Santa Susana Ran, la Núria Soler Quevedo, la Júlia Soler Marzaní, la Laia Rodríguez Jiménez, la Nàdia Sàbio Campos, la Núria Ferrer Tugau i la Julita Alcina. Entrenats per en Cristóbal Domínguez i per en Roger Claret. Molta sort també per al Cristóbal i molta sort per al Roger. Ens agrada que vagi molt bé. Heu començat temporada, Roger. Cristóbal, setmana que ve, eh? Tots en Roger amb Cristóbal, tots en Roger. En Cristóbal, amb les abarques, eh, menorquines. El futbol, el Porreig, en xancletes. La setmana que ve comencem temporada. El Roger que va equipat amb doble mitjó, espinillera i gol de tap. I en Cristóbal que va una mica... No? No ho puc evitar, ja... Gràcies a tots, Ivan Álvarez. Gràcies. Té la caixa se'ns va penjar, oi? Val. L'any que ve tornarem a fer una altra manera màxima aquesta temporada. Amb tots vosaltres, Jaume, Busca, Zorrilla, Gigi, Valdés, Leo, Jerry, Pedri, Pons, Dirins, Santa, Abril, Canali, Martí, Caicedo, Carles, Mac, Xuli, Asensio i Tamara.
Com a segon entrenador, Xavier Martos, delegat Víctor Espanyol i Gerard Cirera, el fisioterapeuta. Un aplaudiment per la Pineque. Jaume Buixa, Carrilla, Jusí, Valdez, Cera, Joan, Pep, Ipon, Xilín, Santa, Avili, Canal, Martí, Caixera, Carles, Mà, Juli, Asensio, Tamara, en Gerard Cirera, fisioterapeuta, el Víctor Espanyol, delegat, la segona feina, i el primer entrenador de Just el Fort. Un aplaudiment molt que s'ha de primer equip, que tindrem poca estona a la gesta, perquè avui s'enfronta a les 6 de la tarda davant de el Sant Quirze del Vallès, i per tant ja s'aniran directament a la concentració. Un aplaudiment ben fort, sisplau, a l'estaf tècnic també. Aquest estaf tècnic que també és molt atrica, que estrena aquest any, que tingueu que sort d'entrenador. Ànims, l'entrenador és el que porta les bermudes de color com roc, no és un roc, això és un roc salmó, eh? I la resta de l'estaf amb pantaló de color blau, Marí. Farem atenció, entrenadors, tothom a darrere els seus equips, anem a fer la fotografia, com els volem els equips drets? Sisplau, equips, tothom dret. Anem a fer una fotografia de tot el club. En Manel, que també li demanem si és tan amable d'anar cap a dalt, l'agradaria per tirar aquesta fotografia de club. Entenem que la fotografia la farem des de dalt, des de grada, potser. Ho parlem ara amb el fotògraf. Ara, veieu el Manel a la grada? Aixeca la Manel un moment que vegin. El Manel és el fotògraf, el coordinador de futbol base, que fa estona que va explicant coses. Estem fent fotos, coordinador. Mitos, estem fent fotos ja, t'has de posar en un lloc quiet. T'has de posar en un lloc quiet. Aquí. No surts, tu? No surts? Manel, on estàs? Em fem... Va, va, quiets, que el Manel està tirant. Fa un grapat. Vols desplaçar-te una mica, Manel? Ja està? Estàs segur, Manel? Un aplaudiment per l'equip que ha fet la foto. En Manel, fotografia professional. Sí, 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 sí
sisplau. Gràcies, tenim un fort aplaudiment. Manet Bertran, Lluís Boix, Albert Brau, Jaume Carbó, Àngel Català, Ramon Claret, Martí Codina, Pep Dalmau. Tothom dret, sisplau. Tothom dret a la graderia, sisplau. Es posa dret a la graderia del Municipal de Puig-reig. Estem entregant una samarreta a cadascun d'ells. Gràcies, Benet, Lluís, Albert, Jaume, Àngel, Ramon, Martí, Pep, Martí, Josep, Lluís, Francesc, Frederic, Pere, Arcadi, Joan, Juanito, Joan, Josep. Estem entregant aquestes samarretes commemoratives a tots i cadascun d'ells. Un aplaudiment ben fort. Francesc, Frederic, Pere, Cali, Joan, Juanito, Joan, Josep, Enric. Vinga, samarretes posades. Va, que sí que podem, sí que podem. Cada samarreta amb el seu nom. Hi ha algú que li falti la seva? Va, tots cap allà davant a saludar la grada, senyors. Vinga, els pipiolos de Puig-reig, un aplaudiment, sisplau, a saludar la grada. Vinga, vinga, vinga. Generació d'or del futbol de Puig-reig. El senyor Roca, que viu a Sant Joan de Vilatorrada. Ole! En Joan Roca, també del meu poble. Perdoneu-me, però l'aplaudiment el trobo una mica de pissarrer. Ovació de gala, un futbol d'or de Puig-reig. A veure com ho cantem, això. Campions, campions, ué. Un altre cop. Campions! Ué! Aquí els teniu a tots, eh? Bertran, Boix, Brau, Carbó, Català, Claret, Codina, Dalmau, Font, Fornell, Guiteres, Horta, Pedernau, Prat, s'hi afegeixen Roca, Segura, Sitges, Tardà, Vilalta, una època gloriosa, moltes temporades de tercera, el president de la Federació Catalana de Futbol, aquesta gent és la història viva del futbol a casa nostra. Se'l miren els jugadors i les jugadores, aquesta gent portaven la samarreta del Puig-reig quan el Puig-reig va estar a tercera molts anys. Un aplaudiment! Jugadors de l'època daurada, els posarem ara al costat dels altres equips per fer una fotografia. Sí, senyor! Sí.
bé, doncs traiem la música i ara... Bona tarda, moltes gràcies per la vostra assistència, pares, patrocinadors, president de la Federació Catalana de Futbol, com t'he dit personalment, l'esforç que has fet per venir avui aquí demostra que la Federació esteu al costat dels petits clubs, que treballem molt dur perquè tot això que s'ha vist avui aquí sigui possible, i com t'he dit de manera privada, moltes gràcies per ser avui aquí. Moltes gràcies també a l'Ajuntament de Porreig per estar aquí, regidora, Laura, benvinguda. És el primer cop que ens acompanyes. Esperem tindre l'Ajuntament al costat, com sempre ha estat aquí aquest poble. Moltes gràcies per ser avui aquí també. Bé, volia fer unes petites paraules. M'he posat avui aquest jersei. Vam comentar a tots els pares fa mesos endarrere que aquesta temporada tot el futbol base del club tindria una muda d'entrenament i ens va fer pensar quina frase podíem posar-hi aquesta samarreta que identifiqués el club. No sé si m'heu vist venir aquí, a mi avui aquí, al final, després de parlar-ho, conjuntament va sortir guanyadora aquesta frase que encerta i dona continuïtat al que hem viscut avui aquí. La frase és verd i vermell, il·lusió i passió. Crec que la il·lusió, la passió que viuen i que han viscut i han transmès aquesta gent que tenim avui aquí identifica molt l'esperit del Porreig. Jo us vull demanar a tots els nens, nenes, nois i noies que esteu aquí, que realment puguem donar continuïtat a aquesta il·lusió, a aquesta passió que sempre ha tingut aquest poble pel futbol i que realment treballem plegats perquè el Porreig torni a tornar a ser gran en el món del futbol d'aquí a la Catalunya Central, que és la il·lusió de tots plegats. També remarcar i donar les gràcies a tota la gent que treballa, sobretot amb el futbol femení del club. Sempre ha sigut un club on ha viscut molt el futbol, de la manera del futbol masculí. Tenim la sort de tindre tots els equips amb el futbol femení. I volia realment donar les gràcies també als entrenadors, al Tobal, al Jan Grandia, a l'Ernest Estel, que han treballat durant aquests anys per fer que les nenes petites que van començar avui tinguem un juvenil de futbol 11 aquí al club. Moltes gràcies per el vostre esforç i dedicació. Ara sí, passaré la paraula a la Laura Escoler, regidora d'Esports de Porreig. Bé, bona tarda a tothom. Des de l'Ajuntament, molt contents d'estar avui aquí per veure com doneu inici a aquesta nova temporada. Realment fa goig veure des dels més petits, nens i nenes, nois i noies, fins als més grans, lluint els colors del Porreig i disfrutant del futbol. I bé, esperem que aquesta temporada ens porti a tot el poble de Porreig molts èxits, moltes celebracions. Realment el que veiem avui aquí només pot ser sinònim de feina ben feta. I per descomptat, com deia l'Àngel, doncs amb el suport de l'Ajuntament esperem seguir fer créixer aquest club. I res, felicitats, molta sort en aquesta temporada i moltes gràcies a tots. Gràcies, regidora. Gràcies, Laura. Hem escoltat les paraules del president del club, hem escoltat les paraules de la regidora. Tanquem agraïts en nom de la Junta, ho ha fet el president i ja avui ha fet, agraïts de la presència del president de la Federació Catalana de Futbol, al que rebem aquest aplaudiment i que es dedica unes paraules del senyor Joan Soteres. Endavant, president. Bona tarda a tothom, president, regidora, regidors, delegat del Berguedà de la Federació Catalana de Futbol, pares, mares, aficionats del Centre d'Esports Porreig. Avui és un dia que jo no me'l podia perdre. Tal com ha dit el vostre president, la Federació Catalana de Futbol té l'obligació d'estar al costat del futbol català, però sobretot al costat dels clubs petits.
perquè sou els que realment sustenteu el futbol de Catalunya. Per què? Perquè som infinitat de pobles iguals i més petits que Porreig, al qual hi ha una quantitat ingent de nens i nenes que estan jugant aquest esport. Avui també no podia faltar estar aquí al Berguedà perquè fem un homenatge a uns exjugadors, a uns jugadors que van jugar en una època durada que el Centre Esports Porreig va poder assumir la tercera divisió, que va estar 8 o 9 anys jugant a tercera divisió, i això és una fita que em sembla que no hi ha cap més club del Berguedà que ho hagi lograt. Hi ha algun altre club que podrà estar un any, dos, però com 8 o 9 anys com a Porreig no hi ha ningú al Berguedà que hagi estat. Per tant, jo vull felicitar des d'aquí amb aquests jugadors, perquè els que van saber portar l'escut i els colors del Porreig arreu de Catalunya. També vull que tant jugadors com jugadores siguin sempre al costat del seu entrenador, que els dirigeix, que està dirigint el camp. El club, a més a més, forma persones i és molt important que el futbol no solament sigui jugar, sinó que sigui jugar, l'esport i formar, i sobretot formar persones. El Porreig és un dels referents dins del futbol català en el món del futbol femení. Per tant, crec que tenim un reconeixement que haig de fer perquè són, a dins del Berguedà, els clubs que més futbol femení té. I això crec que també és un motiu de felicitació. Jo agraïu-vos l'atenció al meu costat i dius visca el futbol català i visca Catalunya. Gràcies, president Soteras. Ara, president Soteras, el club també té ganes de tenir un detall per la seva presència que valora moltíssim. Endavant, president del Porreig. És aquesta samarreta que no farem que se la posi el president aquí, però que esperem que se la posi a casa seva qualsevol estona. Una samarreta del Porreig que li fem entrega al president Soteras, aquest aplaudiment. Amics i amigues, jugadors de tercera divisió, que feu molt de goig amb aquestes samarretes posades. Ens agrada molt que tingueu aquest merescut homenatge, que vingueu quan vulgueu al camp, que és casa vostra, que pugueu alliçonar i explicar les vostres vivències de tots aquells anys. Jugar a tercera era molt complexa i, per tant, moltes gràcies. Famílies de Porreig, socis, sòcies, pares i mares, gràcies a tots per ser-hi, per quan fa calor, per quan fa fred, per animar els vostres fills i filles quan guanyen, quan perden, quan empaten, per rentar la roba, per ser-hi sempre. Sense tots aquests familiars de tots aquests nens i nenes no hi hauria futbol base a Porreig. Gràcies per creure-hi. Gràcies, staff tècnic. Gràcies, escoleta de futbol. Gràcies, Porreig. Un fort aplaudiment per la família futbolística de Porreig. Moltes gràcies, fins aquí l'acte. Ara farem una mica de futbol 11 entre l'equip de la tercera divisió i alguns pares o mares que triarem a l'atzar. Ara passarem. Thank you.
és campió. El Porreig no perdrà. El Porreig és campió. El Porreig no perdrà. El Porreig és campió. Tenim un porter que està molt ben parat. Porreig! Tenim una defensa que sap refusar. Porreig! Tenim una mitja que sap ben passar. Porreig! I una davantera que sap golejar. En el Porreig sempre regna l'alegria. En el Porreig sempre regna el bon humor. No canviarem el caràcter ni un sol dia, ni que ens ho mani el senyor governador. En el Porreig sempre regna l'alegria. En el Porreig sempre regna el bon humor. No canviarem. No canviarem.